Sí? Bé, bon dia. La proposició de llei sobre la internalització del transport sanitari suposa un punt d'inflexió en el futur del sector de les ambulàncies. Ens trobem davant d'una oportunitat que no ens podem permetre deixar passar. De les més de 1.300 ambulàncies de Catalunya, més del 90% són gestionades per multinacionals i empreses privades que, mitjançant la subcontractació del servei per part de la Generalitat, tenen com a prioritat fer negoci d'un servei essencial. No ens cansem de denunciar l'estat lamentable de molts d'aquests vehicles, l'obsolescència dels materials i els incompliments en matèria de formació, la precarietat laboral dels i les més de 5.000 professionals del sector. Una deficient gestió assistencial i una nul·la fiscalització dels incompliments concursals per part de les adjudicatàries que ens deixen molt lluny de donar un servei de qualitat. La falta de compromís envers la ciutadania d'aquestes empreses ha quedat palesa infinitat de vegades, per exemple, quan es van plantejar ERTEs en plena emergència mundial per la Covid, deixant molt clar quins són els seus valors i prioritats. Com a ciutadania estem invertint recursos per tal de tenir un transport sanitari de qualitat i no podem consentir que una despesa pública de 2.000 milions d'euros, estem parlant del concurs públic amb major dotació pressupostària, no estigui correctament fiscalitzada, donats els reiterats incompliments dels plecs concursals i de les pròpies instruccions del CatSalut. Creiem fermament en una gestió pública del servei d'ambulàncies i que comportarà un canvi en ferm cap a l'excel·lència, una optimització dels recursos i alhora evita el malbaratament dels diners públics. La majoria dels partits polítics representats del Parlament de Catalunya han reconegut el greuge comparatiu que existeix entre el 10% del servei d'ambulàncies públic i el 90% en resta de mans privades. El camí més curt per l'equiparació de les condicions laborals dels i les professionals del transport sanitari de Catalunya és la internalització. La Generalitat, durant moltes legislatures, ha estat incapaç de revertir la mala gestió de les empreses adjudicatàries, amb una greu afectació sobre el servei que reben els i les usuàries. Doncs bé, ha arribat el moment de dotar-nos de totes les eines i de tots els recursos per tal que la Generalitat, mitjançant el CatSalut i l'empresa pública Sensa, assumeixi la totalitat del servei d'ambulàncies, tant urgent com no urgent, i el seu personal. Demanem a la ciutadania i als seus legítims representants, els partits polítics, que ens posem a treballar conjuntament per l'excel·lència de qualitat assistencial. Per ser un país de primera, calen decisions valentes i apartar-se de polítiques neoliberals, per exemple, la col·laboració público-privada, que tan negativament incideix en la salut pública. Ara és l'hora de posar fi a la precarietat laboral i que haguem de passar vergonya davant dels usuaris per la mala gestió del servei. No permetrem que els grups polítics facin ulls clucs al moment històric que representa aquesta proposició de llei. Si tenim un cos de bombers públic, un cos de Mossos d'Esquadra públic, per què no mereixem tenir també un transport sanitari en les seves modalitats urgent i no urgent públic? La majoria dels sindicats i plataformes del sector ens hem unit per treballar de manera conjunta en aquest objectiu i demanem l'aprovació d'aquesta proposició de llei. Estem forts i disposats a treballar plegats i anunciem una mobilització. Algunes comunitats autònomes ja han començat aquest procés internalitzador i Catalunya com a país i la seva ciutadania també es mereix el millor servei d'ambulàncies possible. Les treballadores i els treballadors ens hi deixarem la pell perquè així sigui. Emplacem el Parlament i la ciutadania de Catalunya a fer seves les nostres reivindicacions i apostar de manera desacomplexada per un transport sanitari públic i de qualitat. Quan el necessiteu, estareu molt orgullosos d'haver col·laborat en fer-lo possible. Així és que, donada la situació actual, on tenim davant una oportunitat històrica, us anunciem la propera mobilització el proper dijous 26 d'octubre a les 10 del matí aquí davant del Parlament de Catalunya
per defensar el projecte internalitzador. Gràcies. Bueno, jo, si em permeteu, aquesta segona part la faré en castellà, més que res perquè tenim companys que ens estan veient fora de Catalunya. Primero de todo, darles todo nuestro apoyo, porque ya como comentaba el compañero, estamos viendo que estas políticas neoliberales no están funcionando, tampoco en otros territorios, pueden ser nuestros compañeros de Aragón, de País Vasco, de Castilla-La Mancha, que están teniendo todos estos mismos problemas. Ya sabemos que la colaboración público-privada pues, no tiene mucho recorrido y al final pues, todo acaba perjudicando. Vale, como ha dicho el compañero, el día 26, perdón, el día 26 hay una manifestación hecha. Vale, lo único que queremos decirles a los grupos políticos que sean consecuentes con lo que en su día votaron y que ahora no vale dar una marcha atrás. Y queremos hacer un llamamiento tanto a los trabajadores del sector como a los usuarios a dar apoyo a esta manifestación el día 26. Donde no vamos a parar hasta conseguir lo que hemos conseguido. También ya sabemos que estamos cansados, llevamos muchos años con esto. Bueno, hay mucho conflicto de interés y hay muchas personas interesadas en que esto no salga, pero creemos conveniente que ahora llega, es una hora o nunca, y creo que todos los trabajadores y trabajadoras del sector ha llegado el momento de que nos tenemos que hacer valer. Por eso el día 26 estaremos aquí plantando cara y dando por hecho nuestro proyecto. Gracias a todos.